Casassa de Ribes és una masia catalana del segle XVIII situada en un lloc privilegiat de la Vall de Ribes, al Ripollès. Envoltada per extensos prats de pastura i d'uns paisatges espectaculars de la vall, és el lloc ideal per descansar i gaudir del silenci que no hi ha a la ciutat. La Casassa de Ribes només està a 3 quilòmetres de la població de Ribes de Freser i de l'estació del tren cremallera que porta al santuari de Núria. La seva situació és perfecta com a punt de partida per fer múltiples activitats durant tot l'any. La Casassa de Ribes consta de 4 apartaments de luxe, condicionats amb el màxim confort, amb serveis del nivell comparables a un hotel de 5 estrelles. Els apartaments disposen de cuina totalment equipada, de menjador i sala d'estar amb llar de foc, DVD i equip de música, escriptori amb ordinador i impressora amb ADSL i connexió Wi-Fi. Ja no et puc oblidar, només penso en tornar, retrobar-te de nou a la... Habitacions amb televisió de pantalla plana. Bany complet amb columna d'hidromassatge i miralls antibaf. I would give you my heart, I could give you my soul, if you're staying tonight as my angel. I will open the door, I will make you feel home, 'cause you came in my life like a dream. La Casassa de Ribes posa a la vostra disposició la sala del forn, una estança privada per reunions i celebracions familiars. També ofereix la possibilitat de servei de mitja pensió, esmorzar i sopar. Veniu i gaudiu d'una magnífica masia del segle XVIII amb totes les comoditats actuals.